El Centre Picasso d'Horta de Sant Joan s'ha repensat per fer més present la figura del pintor local Manuel Pallarès. Ell va ser el responsable que Pablo Picasso arribés a aquest municipi de la Terra Alta l'any 1898. De fet, d'aquella estada es va endur paisatges i vivències que marcarien la seva obra i el seu llegat. Ara, aquesta amistat és la portada d'entrada a aquest centre. I a la vegada, Jonathan Fariñas reivindica l'obra del pintor hortelà. Hola, Biel, molt bona tarda. Sí, estem a aquest centre de Picasso i tenim detrás aquesta exposició que estàvem parlant ara de Manuel Pallarès. Qui és Manuel Pallarès? Aquesta és la pregunta que es fa molta gent que no coneix una mica la història d'aquest pintor i sobretot l'amistat que li unia en Pablo Picasso. No? Elías, conta'ns una mica qui és Manuel Pallarès. Pues Manuel Pallarès, nascut a Horta, estudiant de Llotja de Pintura, i es va conèixer Picasso precisament com a company d'estudis, i a partir d'aquell moment van ser amics tota la vida, fins a la mort de Picasso i després, un any després, la mort de Pallarès. Anem a conèixer una mica aquesta exposició, perquè és això, no? Pallarès va ser la persona que va portar a Picasso a Horta, però ell també era pintor, tenia les seves obres, i aquí feu una mica aquest homenatge a tot, a l'amistat que els unia i al treball que tenia Manuel Pallarès. Sí, Manuel Pallarès té un doble valor per a Horta. Primer, evidentment, perquè va portar Picasso aquí, però segon, perquè ha estat un gran pintor, un pintor clàssic, un pintor acadèmic, però un pintor important que va guanyar bé la vida treballant de pintor. Ell tenia el taller a Barcelona, sí que ha fet coses aquí, de fet, molts dies que les escultures que hi ha al convent les va fer ell, és a dir, va tindre encara vinculació a Horta, ell sobretot a això, no? Que és casa seva i tot el que va fer aquí. Sí, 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 ell va tindre vinculació a Horta, allí va treballar al convent i hi ha molts paisatges. Ell se guanyava la vida fent retrats, fonamentalment, però com a la seva pintura privada eren els paisatges d'Horta, i n'hi ha molts. A mi, Quintín de Picasso, el que dius és que una persona humil que mai va fer gala d'aquella gran amistat, però que passava tots els estius, de 10 a 15 dies, en ell, a les residències que tenia Picasso arreu del món, quasi. Sí, sí, ell va mantenir l'amistat tota la vida i realment no se'n va aprofitar mai. Ell mai va ni escriure un llibre, ni fer declaracions, ni res, aprofitant-se de que era amic de Picasso. I amic de Picasso, però estils molt diferents, perquè hi ha un pintor clàssic. Sí, sí, un pintor acadèmic, molt bon dibuixant, un gran dibuixant. Les seves pintures, algunes són pràcticament hiperrealistes, però evidentment no tenia la creativitat i la innovació que aportava Picasso. Gràcies, Elías. Anem a conèixer ara a Mercè. Mercè és la que està aquí cada dia al Museu Picasso i és la que me dies abans, no?, que la gent ja preguntava, quan no estava aquesta exposició, per Manuel Pallarès. Sí, exacte. O sigui, Pallarès, com ha dit l'Elías, era l'amic que Picasso per aquest motiu ve a Horta. I clar, la gent que ens venia a visitar trobava a faltar alguna cosa de Pallarès i afortunadament ara ja tenim aquesta exposició. I de fet, també m'ho comentaves, no?, que el que fan és que ara aquí passen moltíssima estona, sorgeixen tot i tenen aquesta història de l'amistat entre els dos i sobretot el treball que va fer Manuel Pallarès. Exacte. El que és l'amistat, aquesta relació d'amistat que tenien, això pues, agrada a la gent i per això va seguint els panels amb l'ordre cronològic que està. I bé, la veritat és que s'hi entretenen molt i ens pregunten molt també en quant a aquesta amistat que tenien. I de fet feu visites guiades, aquestes visites també els comenteu, sobretot això, per a la gent que no conegui per què Picasso va vindre, per què aquesta amistat, doncs, compta una mica el perquè de tot. Visites guiades, el centre disposa ja de panells informatius que tenen tota l'explicació i llavors si algun tenen algun dubte doncs ja ens el pregunten. Moltíssimes gràcies, Mercè. Aquesta exposició, que ara mateix aquí és permanent, se pot visitar, sobretot ara de cara a la Setmana Santa, que és quan més gent sol visitar aquest centre, està obert a tothom per a conèixer aquesta amistat que tenien Picasso i Manuel Pallarès, també tots els treballs que va fer Manuel Pallarès aquí a Horta de Sant Joan i fer aquesta història, aquest homenatge a un personatge que ha estat sempre a segon pla, però que ha sigut un gran amic de Pablo Picasso. Important sempre reivindicar el nom d'autors
menys coneguts, com en aquest cas Manuel Pallarès a Horta de Sant Joan. Gràcies, Jonathan.